Bona tarda i primer de tot excuseu-nos pel retard perquè hem estat 3/4 d'hora aturats a Banyuls, per si no haguéssim arribat a l'hora. Alcalde, gràcies doncs, per rebre'ns aquí i per permetre'ns ser aquí amb vosaltres. I estimat Lluís, que ens vam veure fa pocs dies, poques setmanes, però sempre és un plaer tornar-nos a veure després de tant de temps doncs, sense estar junts. I bueno, tindrem temps ara per parlar i explicar-nos les darreres novetats. Però en tot cas, a mi em fa un plaer important doncs, de ser aquí amb vosaltres per agrair-vos tota la feina que heu fet durant tot aquest temps. Jo vaig tenir l'ocasió fa uns mesos, amb un acte que es va organitzar a Reus, de poder agrair a algunes de les persones, a l'Hervé i altres que he anat veient, doncs tota la feina que s'ha fet des de la Catalunya Nord. És una feina molt important per nosaltres i a donar-nos aquest agraïment en nom de tots nosaltres. Nosaltres sabem la dificultat que té treballar des d'aquí. Sabem doncs, que si al Principat doncs, a vegades costa que la gent es mobilitzi, aquí encara és molt més difícil, teniu més adversitats, més complicacions i per tant és doblement d'agrair tota la feina que heu fet al llarg d'aquest temps. Heu fet una feina importantíssima perquè es pogués celebrar el referèndum de l'1 d'octubre i heu fet una feina importantíssima de recolzament, o esteu fent una feina importantíssima de recolzament als presos, als exiliats, a les represaliats. I això és d'una manera molt especial, ho vull agrair tota aquesta tasca que heu fet i que continuareu fent. També dir-vos que totes les vostres mostres de suport, de solidaritat, ens han arribat. Hem tingut la sort que a la presó hem rebut moltíssimes cartes de la Catalunya Nord i hem rebut aquestes cartes que ens han fet sempre una especial il·lusió perquè són cartes especials per nosaltres. I hem conegut persones que després hem tingut l'ocasió de poder-les conèixer físicament però que bueno, teníem els seus noms gravats i que finalment hem pogut conèixer en algunes ocasions, en altres encara no, però, per tant, ha estat molt important per nosaltres també aquestes mostres de suport. I dir-vos que totes aquelles coses, aquests petits actes, aquests petits símbols, les trobades que feu cada dijous, que em sembla que em deia ara l'Oriol que ho portava, diu, aviat farà 100 cops no?, que s'han reunit, que s'han pogut reunir per expressar doncs, la solidaritat envers tota la repressió que estem patint, és molt important, és molt important. És evident que això té mèrit a tot arreu on es fa, però insisteixo, encara té molt més mèrit el que esteu fent vosaltres aquí. Jo vinc avui sobretot a agrair-vos això, a donar-vos les gràcies per aquesta feina que heu fet, per la feina que hem de continuar fent i per la feina que caldrà fer en el futur. Nosaltres, almenys 9 persones, tenim la sort d'haver rebut un indult. Un indult que sempre hem dit que no és la solució al conflicte, ni de lluny. És un indult que amb tota probabilitat s'han vist obligat per qüestions més polítiques, aritmètiques fins i tot, de cara al Congrés de Diputats, però sobretot també de cara al que pugui passar als tribunals europeus. Fa pocs dies o poques setmanes hi havia una resolució, un dictamen del Consell d'Europa que hi anava molt en aquesta direcció. Per tant, no fan res per convenciment, ho fan també doncs, per una certa obligació de cara al que pugui passar en el futur. I creiem que aquesta és la via aquesta en la qual hem d'insistir i hem de continuar treballant. I per tant, el que us vull convidar és que ens mantinguem tots plegats en aquesta mateixa línia, que ens mantinguem tots plegats en la línia de continuar treballant, de continuar donant recolzament al que va ser una fita molt important que va ser el referèndum de l'1 d'octubre. Hi ha gent que ara s'autoflagela, hi ha gent que és autocrítica, que diu això ho vam fer. Escolteu, l'1 d'octubre va ser una gran victòria. Va ser una gran victòria que avui hem de compartir amb tots vosaltres, perquè vam plantar cara a l'Estat i vam posar per damunt de tot els drets democràtics, el dret a decidir per damunt de tot. I la gent del nostre país va saber respondre, va saber aguantar l'atac de l'Estat, l'atac que es va rebre per part de la Guàrdia Civil, del Cos Nacional de Policia, d'una manera absolutament digna. I quan nosaltres defensem que
cal continuar avançant, estem també defensant el que va passar l'1 d'octubre. Això per nosaltres ens va donar molta força. Quan érem a la presó, molt sovint pensàvem i tens algun moment baix, o tens algun moment que dius, escolta, les coses no acaben de funcionar bé, o saps que no et pots rendir i has de continuar, però sobretot que sabeu que ens donava força, a part de les vostres cartes, a part dels actes que es podien fer, hi havia una cosa que ens donava molta força i era recordar el que havíem viscut, recordar el que havíem patit, recordar les imatges aquelles de la policia doncs, atacant a gent pacífica que simplement volia exercir el seu dret a vot. I per tant, aquesta força que ens ha donat a nosaltres ens ha ajudat també a sortir amb unes conviccions molt més fermes. I sobretot a convèncer-nos encara més doncs, que l'única via per trobar una solució al nostre conflicte amb l'Estat espanyol és poder votar i poder votar en favor de la independència. Nosaltres us agraïm moltíssim tot el que heu fet. El nostre compromís de les persones que estem indultades és de continuar treballant. Nosaltres som molt conscients doncs, que no s'ha acabat la feina ni molt menys, no només perquè hi ha persones exiliades, amb el president Puigdemont, en Lluís Puig, la Clara Ponsatí, en Comín, la Marta Rovira, l'Anna Gabriel, totes aquestes persones que no poden tornar en llibertat al seu país, sinó també per totes les milers de persones represaliades que encara tenim al nostre país. I us volem donar doncs, també les gràcies perquè sabem que continuem estant al nostre costat. I per dir-vos sobretot que us necessitem. Jo us vinc aquí a demanar que continueu aquesta lluita perquè per nosaltres és molt important i és una lluita que compartim. Ara l'alcalde deia, acabava, visca la república i visca aquests valors no?, que té la república, no? Valors que aquí a França estan molt ben establerts, el de llibertat, el de fraternitat, el de l'igualtat, valors molt importants també per nosaltres i que també volem compartir amb tots vosaltres. Gràcies doncs, per tota la feina que feu, gràcies per també defensar aquests valors i perquè puguem decidir conjuntament el nostre futur. Una forta abraçada i visca Catalunya lliure. Sí, sí, sí.